Hola, molt bona vesprada. Des de Magazine a Telesafor, el saludem des del Jardí de la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós. Així hem quedat amb un jove de Gandia que té 39 anys i que té una cita esportiva. El pròxim dia 13 d'octubre a Hawaii. I per què? A què se'n va allí? Se'n va a participar en el campionat del món d'Ironman. És una prova esportiva molt dura, de les més dures, perquè suposa fer triatló, però de vora 220 quilòmetres, sense parar, més de 9 hores fent aquestes proves esportives. Ell és Vicent Palonès i volem compartir amb ell el seu repte. Ja sabem que avui estem fent el magazine així a Telesafor des del Jardí de la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós i anem a parlar de salut, d'esport, d'iniciatives que suposen tot un repte. I en aquest cas, en Vicent Palonès, jove de Gandia. Vicent, molt bona vesprada. Molt bona vesprada a tots. Bueno, ja tenim ganes de parlar amb tu per compartir un poc aquesta disciplina, aquest esport, aquest projecte que t'has marcat per a aconseguir estar ahí en el Ironman de Hawaii el pròxim dia 13 d'octubre i ho has aconseguit, però després anirem un poc mirant la trajectòria teua. No ha estat fàcil, veritat, suposa molt d'esforç i molta disciplina. I també un poc de sort. N'hi ha que entrenar i després estar ahí i que es donen les circumstàncies i com tu has dit, el respecte de la salut i poder anar. Saps que no és dir vaig i vaig, n'hi ha que classificar-se i bueno, jo he tingut sort i ahí estaré el dia 13 d'octubre. I comenta'ns per a aquella gent que no sàpiga exactament les proves d'Ironman, perquè estem parlant d'una marca concreta, d'un tipus de proves, en què consisteixen les proves d'Ironman? Bueno, un Ironman, avui es diu Ironman a tot, val? Però en veritat Ironman és una marca, val? És una marca que es diu Ironman i la disciplina Ironman en si és un triatló de llarga distància on hi ha 3,8 quilòmetres nedant, després fas 180,2 quilòmetres en bicicleta i després corres una marató que són 42,2 quilòmetres. Estàs sumant metres 10 i són 220. 226 quilòmetres. I tot això, més o menys, en quin temps en mig? Perquè podem parlar de 9 hores i pico, entre 9 i 10 hores? 9 hores pots estar davant, molt davant. Això és el normal. La mitja pots estar entre 11 hores, també depèn d'Ironman. N'hi ha Ironmans que són planets en la bicicleta i són prou ràpids i n'hi ha Ironmans on hi ha molt de desnivell i la bicicleta quasi és una hora més, s'estem parlant igual de 10 hores. Però bueno, si vols estar disputant, tens que estar entre 9 hores. Els professionals, pues, baixen de les 9 hores. Clar, tot això com comença? Perquè tu formes part, tu has sigut esportista sempre, no? T'agrada l'esport, suposo? Pues bueno, des que me va entrar a Xina el cuquet, jo vinc un poc del món del ciclisme, val? A mi m'agradava la bicicleta, en concret m'agradava les proves de llarga distància i farà 5 anys, si no recordo mal, bueno, jo vaig començar a córrer i tal i bueno, un amic, Marcos Estruch, va portar una iniciativa així a la ciutat i va portar el tema de lo que era l'ICAN, que era un Ironman. I el tio pues, me va liar un poquet, tu que t'agrada la bicicleta, la llarga distància, podies preparar l'Ironman. També em van pastrar i bueno, jo veia i dic, ostres, un Ironman, tio, però això és algo molt, molt xungo. I, però bueno, dic, si només n'hi ha que fer 180 en bici i després n'hi ha que correr una marató, dic, però bueno, no sé nadar, dic, què faré? Dic, pues, bueno, apuntar-me a natació, començar a nadar, vaig a intentar-ho. I ho vaig intentar a Gandia i ho vaig fer, vaig acabar bé, me vaig ir prou bé per ser el primer triatló, és que jo no havia fet mai ni un triatló ni res, ho havia tret bé. I pues, dic, ostres, pues, podria millorar-ho. I ja dius, pues, bueno, un altre any. I vaig anar l'any següent, em vaig presentar, i ahir ja no vas tindre tan bona carrera, saps? Vas tindre una carrera que se te queda i dius, bueno, és un Ironman, hi ha moltes possibilitats de petar, si, i a més quan no coneixes bé el teu cos, que això pues, també és el temps, el que va ensenyant-te, i vaig anar a Gandia, vas participar, ahir les sensacions no van ser bones, vas quedar un poc desil·lusionat, i vas decidir que deixava un poc de competir en Ironman perquè és una disciplina en la que tu hipoteques un any, hipoteques molt de temps per una prova en concret i igual aquest dia la carrera no la tens, val? Entonces se te queda ahí pues, un dolor, un malestar, dius, ostres, això no val la pena i me vas desil·lusionar un poquet. Però bueno, després mira, me vas dedicar a fer curses populars, a fer maratons, i, bueno, circumstàncies de la vida, vas tindre un accident, me vas trencar el braç, i jo ja veia que dic, ostres, que això se m'acaba, ja no puc córrer, ja tal.
i la meva dona va ser la que me va atrapar el tant a proposar, per què no tornes a fer Iron Man, si a tu és el que t'agrada, en veritat és la teua vida, a tu t'agrada tal, i me va regalar una inscripció per Iron Man de Vitoria, ¿vale? I jo dic, ostres, pues bueno, va, ja no sé si ja volia cobrar del seguro, si m'agarrava algo o què, però bueno. Ja no tenies volta enrere. Jo vaig preparar Iron Man de Vitoria i vaig anar un poc sense pressió, vaig anar ahí un poc en les ganes de disfrutar, de veure el que passava i tal, i mira, vas tindre la carrera i quan vas tindre la carrera vas fer tercer, saps? Me vas quedar ahí i dic, ostres, s'ha fet tercer en Vitoria, que en teoria és dels triatlons més importants d'Espanya. Jo ja vaig començar a pensar, ostres, i per què no proven una marca Ironman a veure si puc estar des del primer, sí, classificant el campionat del món. Dic, era algo molt difícil, jo sé que és una cosa impossible, tu veus en la tele i tot el rotllo, i bueno, pues vas estar pensant, sí, no, i vas dir, pues mira, vaig a intentar-ho i me vaig a Argentina. I bueno, vas veure que n'hi havia un Ironman que me venia a mi prou bé per l'orografia, era prou planet, no sé, era en desembre, que tenia temps de recuperar de juliol per anar a desembre, i me'n vaig anar a Argentina, bueno, vam agarrar tota la família, tots pa callà, en uns amics, vaig anar a Argentina i vas fer el 10, vas fer el 10 del grup d'edat, o sigui, me vas quedar, me podia haver classificat, però com era una fecha molt junta de lo que és el campionat del món, no n'hi havia ningú classificat, i no me vas classificar, me vas quedar així un poc. I vas dir, pues bueno, vaig a tornar a intentar-ho, i dic, a on? En Lanzarote. I dic, Lanzarote és el més prop que n'hi ha de casa, és un, en teoria diuen que és el triatló més dur del món, vaig a provar allí. El que tu has dit, salut, val? Pues la salut enguany no me va acompanyar, vas tindre primer una pneumonia, quan vas sortir de la pneumonia vas tindre una leucopènia, i bueno, aplicava la fecha de Lanzarote, i el meu objectiu d'enguany era Lanzarote, i si no m'hi Lanzarote, Manchester en juliol. Esos dos cartuchos. Pregava a Lanzarote i dic, bueno, pues vaig, no vaig, i vaig decidir anar, però correr en cap. Si veia que no podia estar davant, pues no trencar el cos més, o sea, no forçar, deixar la carrera i continuar pa Manchester. Vaig anar a Lanzarote, vaig fer una bona natació, que la veritat va ser la meva natació millor que ha fet mai, després una bicicleta en lo que jo contava, i en la mitja marató, que l'havia passat segons lo previst, vas veure que no n'hi havia opcions de poder-me clavar davant. Entonces vaig acabar tranquil·let i els anem entrenant ja, o sea que no va haver moltes seqüeles de lo que va ser l'Ironman. I bueno, jo dic, pues a Manchester, vaig a provar en Manchester a veure si tinc sort allí i a veure què passa. Vaig anar a Manchester, Manchester és un triatló en teoria molt paregut a Lanzarote, molt dur la bicicleta, a mi això me va bé, pues vaig anar allí i vaig fer el 10. I així, com ja n'hi havia gent classificat, pues, vas aconseguir la plaça d'Ixa pel Mundial, que podré estar el dia 13 allí en Hawaii. Clar, van ser tres intents, el Manchester en el tercer ho vas aconseguir, i aquesta classificació el durà el pròxim dia 13 d'octubre a Hawaii, en el campionat del món, Ironman. Clar, en aquesta primera prova, ho acabes de comentar, en Mar de Plata, en Argentina, allí va ser el segon espanyol que va creuar la meta, sí. Si no tinc mal entès, vas fer un temps de 9 hores i 44 minuts. Sí, va ser, no? sí, 9 hores i 44, el primer va ser Miquel Blanchard, triatleta professional, i el segon espanyol va ser jo, sí. I també la marató d'aquesta d'Argentina, crec que va ser la més ràpida teua, sí, que vas fer 3 hores i 21 minuts. Sí, 3 hores i 21 minuts. Marató en 42 quilòmetres, 2. Val, quan tu competixes en Ironman saps que les distàncies estan ben medides, no és una carrera que igual el lleven 2 quilòmetres de la marató i tens un tiempazo, perquè no és el mateix córrer 40 que 42. Entonces, en Ironman està ben medit i pues, bueno, aquesta carrera pues, no és una marató con les que jo correc sense Ironman, però per mi pues, prou ràpida. Jo molt content en un 10 allí. I després ja en aquesta tercera intent en Manchester, que sí que el va ser classificat per a Hawaii, per al campionat del món, allí també tu vas fer referència que és una de les proves més dures per el tema de les condicions climatològiques i per les característiques del terreny, no? Mira, Manchester és una carrera que bueno, jo crec que van canviar molts factors de la carrera, de lo que en un principi era la carrera, i això me va ajudar perquè bueno, es va donar el cas de que va haver uns incendis forestals i van dir que la bicicleta la tenien que acurtar i que en lloc de ser per carretera normal, que anaven a ser un port per carreteres secundàries. Vale, entonces era una bicicleta
jo crec que mai havia fet una bicicleta tan dura, hi havia un port molt dur, jo mai havia vist la gent caminar en un Ironman pujant en la bicicleta a un port, a Yuvasvore, i com van recortar, van dir 28 quilòmetres menys perquè no hi ha opció. Jo crec que la gent es va flipar, val? I va fer la bicicleta massa ràpid. Jo quan vaig baixar a córrer, jo suposava que és Manchester, no és Anglaterra, pues que allí sempre plou, allí sempre fa fred. Sempre n'hi ha boira i sempre plou. Sí, i jo venia d'entrenar així, en 33, 34 graus, sofrint calor. Pues ese dia va haver molta calor, molta calor en la carrera de peu. Entonces, quan vas baixar a córrer, a mi la referència que me dona la meva dona és Vicent, el 10, el tens a 15 minuts, i va ser el 32, o sea, jo ja dic, ostres, molt difícil pillar-lo, dic, però bueno, van passar els quilòmetres i tal com passaven els quilòmetres jo veia que la gent anava morta, anaven morts i la calor estava passant factura. Entonces a mi també això m'ajudava que jo veia que no me passava ningú i cada volta anava més pacavant. A part, era una marató molt dura, ¿vale? Una marató en 400 metres de desnivell, n'hi havia allí dos parets brutals i jo dic, ostres, n'hi ha que guardar així, no vaig així a fuego perquè això es farà molt dur. I quan, bueno, quan vas donar compte ja estava prou davant, i a l'entrar a meta pues, ja me van dir que havia fet el 10, perquè no sabia jo en què posició estava ni tal. Jo, tu mires les pulseres de la gent, jo veia que ningú tenia quatre pulseres, jo sí que tenia quatre pulseres, no sabia si havia fet el 20, el 15, i quan aplega meta me diuen que ha fet el 10, i jo dic, pues, bueno, si ha fet el 10 jo crec que sí que me classifique, perquè n'hi haurà gent que ja està classificada i que tal. Hasta el Sant Demà no ho saps, o sea, tu estàs ahí un poc nerviós, vas a l'entrega de places, i quan van dir, pues... Vicent Palonés, tal, d'Espanya i tal, pues, una alegria absoluta. Una il·lusió molt gran i dius, ostres, ho ha aconseguit. I suposa que és important, Vicent, el tindre, tu ho has dit abans, que allí ens va demanar tota la família, suposa que és important tindre ese suport, el saber que estan allà al teu costat, familiars, amics, i a més també, perquè tu formes part del club Más que Tri, suposa que tots en el club seria tot un comboi i una alegria, no? La veritat és que sí, que quan aplegues... Bueno, primer, la família, per mi, és el més important. Això jo no ho he aconseguit a soles. La meva filla, la meva dona, la meva sogra, mon pare, ma mare, els meus germans... Tots t'apoyen, saben que això és una locura, però ells continuen ahí motivant-te, ajudant-te, en el cas de la meva dona, acompanyant-me quan jo isca a córrer llarg, que te'n vas per allà a fer 32 quilòmetres i ella en la bicicleta, saps, en 35 graus, darrere tu portant l'àvia, pues, és un apoyo supergran. També comprendre que jo pues, no puc eixir, que jo demà tinc que entrenar, els events que puc jo viure són els justets, en ocasions perquè estic centrat en el que estic centrat. La meva filla pues, també a voltes m'acompanya en la bicicleta, després es queixa, però ella pues, està allí, entén, a voltes me motiva, me diu, ah, papi, que així no ens guanyen Ironman, quan jo estic molt cansat, va, n'hi ha que entrenar. Pues aquestes coses, la veritat és que si no les tens al teu favor, és impossible poder aplegar a on jo he aplegat. Després els companys, també sempre gent del club, gent que tu busques, jo sempre busque el que jo dic, sangre fresca, no? Gent que no estiga cansada com jo. A mi m'interessa pues, el meu amic, el boludo, que només ve a córrer, pues, que ell estiga descansat, però quan jo aplegui cansat, córrer en ell, que ell m'ajuda a intentar buscar aquest punt en més, o en la piscina, pues, moltes voltes en Andrés Avall, o en Sofia Bernabéu, pues, gent que m'ajuda, que per mi m'aporten molt, pues, això és una cosa que jo aconseguit gràcies a molta gent. Patrocinadors, gent que m'ajuda també, perquè això també és un dineral, el que val. Tinc unes quantes empreses, està el gimnàs on jo treballo, Mas Wellness Spa, està Garbi Surf, el meu amic Fernando Pons, que té la plataforma de piles, pues, també m'ajuda, Mister Helio, que és una empresa que ven botelles de gas, una marca de nutrició que es diu Hypro Nutrition, Tu Trialó, la meva dona, tenim una peluqueria que es diu Silvia Navarro, pues, també m'ajuda. La meva cosina, bueno, la veritat és que són empreses un poc locals, Sabrina Marco, també m'ajuda, Torró en Angels Visions, pues, també ha tingut un gran detall en mi, enguany, i m'ha ajudat un poquet. I empresetes així, pues, que no són grans empreses, però que m'han aportat prou. Gràcies a aquests patrocinis, a aquestes col·laboracions, pots fer, perquè jo anava a preguntar, suposa l'anar a Mar de Plata, Argentina, l'anar a Lanzarote, el després a Manchester, el plantejar-te ara anar a Hawaii, clar, són diners. Són molts diners. Perquè el faig és
una idea, una inscripció d'Ironman no és com apuntar-te a la carrera d'Almoines, saps? Per dir una carrera. Una inscripció estem parlant de quasi 1.000 dòlars, o sigui, 900 i pico euros. Això només, la inscripció, això és perquè el donen el dorsal, en el teu gorro, en tot. Per anar a patir. Això per anar a patir. I després ja, pues, tota la logística que suposa, vies d'avió, portar la bicicleta, estar una setmana allí... Pues, estem parlant de prous diners. Però, clar, tot això un es fa, ho fa perquè, perquè vol i perquè és un repte, es planteja com un repte, però això suposa també una disciplina, perquè, clar, estem parlant, jo vull tornar a insistir, estem parlant d'anar a fer una prova que en total són vora 220 quilòmetres entre natació, bicicleta i cursa a peu. Més de 200 quilòmetres estem parlant, vora quasi 10 hores fent ahir esport. Entre una disciplina i l'altra no es fa cap paró, és tot seguit. No, si pares, això ja va per el teu compte. Pues, ahir ja corre el crono. Pots fer-te, si vols, un cafè o si vols anar al servici, pots anar al servici, però això és temps de carrera que estàs perdent. Això n'hi ha que entrenar que vaig ràpid. Pues, que quede ben clar, això són quasi 10 hores sense parar fins a completar aquests més de 220 quilòmetres. Això requereix una disciplina d'alimentació, de forma de vida, d'exercici físic, una disciplina important. Clar. Amb això no es pot improvisar, saps? No és una cosa que tu dius, jo vaig a fer ahir un Ironman. No, això és un dia a dia. La veritat és que la gent a mi que me segueix en Instagram i tot el rotllo pot veure els meus entrenes, en Vicente Palonés, el hashtag mi dia a dia, i és dia a dia a dia, tots els dies. Això no respeta ni que siga Nadal, ni que siga el teu cumpleaños, ni si tu vols estar ahí. No n'hi ha altra opció. Avui no plou, no puc eixir. No, això són excuses. El mateix que avui es queixa de que plou, demà es queixa de que fa calor. Per mi, jo veig una oportunitat d'avui poder entrenar de que estiga plovent o que demà entrenar en 34 graus, és que després en carrera passen aquestes coses. Ja et dic, jo en Manchester, el que em va passar jo crec que va ser gràcies a l'haver entrenat en molta calor. Això s'ha entrenat. Això són circumstàncies que n'hi ha que entrenar. O sigui, que si tu vols entrenar i vols buscar un objectiu, les excuses tens que deixar-les, tens que intentar lluitar, sacrificar moltes coses, el que tu has dit, saber que és una forma de vida i lluitar. Jo, el nivell que estic entrenant, o sé que no puc continuar molt de temps, ja tinc 39 anys, però bueno, jo el meu objectiu era intentar aplegar a Hawaii, aplegat allí. Després suposo que m'agarraré la vida d'una altra manera, disfrutaré un poc més de la meva família, d'altres coses, no sé, igual me compre dos coloms i me fas colombaire, no ho sé, però bueno, hasta ara, pues, ha plegat allí i això, pues ahí està. Objetivo cumplido. Una cosa, clar, uno s'ha de preparar per evitar tindre pues, problemes de salut, pues, tindre pues, algun problemeta, sobretot en la part de les cames, però clar, el fet de tot l'exercici que suposa físic l'Ironman, això de cara a un futur comporta algun problema físic? A veure, n'hi ha que tindre molt clar que rendiment i salut no van de la mà. Val? Esport i salut sí que va de la mà, el que és una persona que isca a córrer dos dies a la setmana, tres dies a córrer, això és salut. El que nosaltres fem no és salut. En Ironman, una prova en la que estigues 9 hores al màxim, no és salut. Això, pues, clar que passa factura. Suposo que dins de 10 anys estarem fets tots uns bunyols. Són els problemes típics que poden sorgir. A veure, tu quan estàs entrenant a aquest nivell, una de les coses que tens que fer, que tens que cuidar molt, no és només entrenar, és intentar descansar, és intentar suplementar i és intentar treballar la força. La gent, per exemple, deixa al costat la força perquè diu, jo és que no entreno en el gimnasio perquè no me va ajudar a correr més ràpid o a nadar més ràpid. Però en veritat la força o el entrenament preventiu de lesions està ajudant això, a que tu no lesiones, a que tu les teves articulacions no patisquen tant. Tu treballes al gimnasio com una disciplina més per intentar previndre tot això que suposa l'esport d'alta intensitat o de rendiment. Però suposa que es disfrutarà també el fet de viatjar a altres llocs. Sí, això també... És una de les coses que m'ha portat a mi l'esport molt gran, perquè ja t'he dit, jo, per exemple, Argentina era un lloc que jo crec que mai en la vida hauríem anat de viatge. A Manchester pues, crec que tampoc. A Hawaii sí que m'hauria agradat, però bueno, també ara tinc l'excusa i m'anem a un grupet per allà de 8 persones
Y bueno, pues una de las cosas boniques, Lanzarote también, pues el estar allí entrenar antes de la carrera, son pues compartir allí se entrenes en amics, porque también vas a entrenar en un amic antes de la carrera, poder entrenar allí una semana y tal. Esas cosas que tres aporta y cada día para mí es lo más gran, el ir a entrenar, tindre el teu moment, encara que el cabreches, encara que tú no sé, ni han días que tens bajo un baixo gran, días que pues sos una noria, ¿no? Estás bé, demás descansar, continúes, pero bueno, siempre te aporta algo guay. El día que no te aporte, mejor cambia de sport, fes una otra cosa, no sé, lo que en veritat t'agrade. Això jo, o crec que la majoria, ho fem perquè mos agrada. Nosaltres no vivim d'això, no som professionals de que, si no competisc, no guanyo diners, i si no guanyo diners no puc viure. Aquesta és la gran diferència entre un professional i jo. Jo ho faig per gust i per algo personal, no? De superació, no perquè si no ho faig no menge. Una cosa, jo no sé si quan participes, ja per anar acabant aquesta xerradeta, quan participes en les proves Ironman, vas a títol personal o el club masquetí està present d'alguna manera en aquestes proves? Sí, nosaltres estem federats, bueno, la veritat és que arrel de que van començar a fer lo d'Ironman i tal, en Gandia i això, van crear el club masquetí. I, bueno, doncs així n'hi ha gent que són triatletes, gent que són dualetes, gent que fa cursos populars, n'hi ha gent de tot el tipus, val? Clar, nosaltres estem federats, som un club federat, i tu, per poder participar a l'esport en proves de triatló i això, doncs tens que participar a través del club. Ja com a, si vols participar com a equipos o a nivell personal. El triatló és un esport on cada un, encara que es fan estratègies d'equip o tot el rotllo, sobretot en llarga distància, és un esport un poc individual i, bueno, pues, jo sempre represento la marca, bueno, l'equip Masquetri i perquè sí, perquè són la meva gent, són els meus amics, són el grup en el que tu intentes entrenar i quedar i per mi són molt importants en tot això, que una part de l'èxit que jo he tingut ha sigut gràcies a ells, que m'han ajudat. Tot el comboi que composa, i suposa que el club masquetí estarà encantat, més que pagats, de tindre aquesta representació internacional a través de tu en aquestes proves. La veritat és que en el nostre club valorem igual uno que vaig a fer una cursa al circuit de la Safor, que el que se'n vaig a fer la volta al món, o que uno faig la carrera que siga. Per nosaltres dona igual un poc la posició i si eres ràpid, eres lento. A nosaltres ens agrada un poc el comboi, ens agrada el... Este va anar allí, ha fet marca personal, no sé, som un club així un poc peculiar. Doncs bé, ja el coneixem un poc més i ja sabem que tots i totes, per a aquell que no ho sàpiga, que té que estar ahí pendent d'aquest dia 13 d'octubre en Hawaii, que és la teua cita en aquest campionat del món d'Ironman, ja ho saben, que Gandia, d'alguna manera, a través del Club Masquetri, a través de Vicent Palones, estarà present en aquest Ironman campionat del món que tindrà lloc en Hawaii. Més, això és, ahí queda la cosa. Vicent Palones, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Desitgem tota la sort del món, estarem pendents i a veure si, tu dius, a veure si n'hi ha sort, però jo crec que a veure si n'hi ha resultat de l'esforç. Estar allí, la veritat és que ja és un gran premi i el resultat me dona un poquet igual. Intentar no quedar l'últim, saps? Perquè i ja està. I fer el millor que puga i disfrutar 9 hores del que m'agrada. I ja està, 9-10 hores. Molt bé, gràcies per estar amb nosaltres, enhorabona i a continuar en aquesta decisió. A vosaltres. Ja ho sabem, el temps de Magazine Telesafor que avui volíem dedicar a aquest projecte esportiu, tot un repte de la mà de Vicent Palonés, el jove de Gandia, que estarà aquest pròxim dia 13 d'octubre en el campionat del món d'Ironman, que no és res en Hawaii. Recorden, són més de 200 quilòmetres, vora 220 quilòmetres entre bicicleta, natació i carrera a peu. No tots podríem arribar a aquest nivell. Per la nostra part no res més. Demà més així, en el temps de Magazine Telesafor.